Parlem de les diferències entre els 3 packs que tens disponibles. Iniciació, primavera i estiu. L'ordre no és el que toca. El d'iniciació ho diu el seu nom. Veuràs els principis essencials, és exigent perquè mica en mica anem afegint els exercicis intermedis perquè et serveixi. Els humans aprenem de l'error, per tant, si li posem un punt d'exigència, aquests conceptes els assimilaràs molt millor. El pack que vindria a continuació seria el d'estiu. A més, el pack d'estiu és molt especial perquè l'hem fet en col·laboració amb la Bàrbara, una profe de ioga brutal. I és un pack on tindràs sessions de ioga i sessions de pilates. Totes dues en pantalla, cada una fent la modalitat que no és la nostra. Són 4 sessions de ioga, 4 de pilates. Les de pilates jo crec que són nivell intermedi, perfectament a continuació del pack d'iniciació. I arriba el pack primavera. El pack primavera són 6 sessions d'uns 45 minuts. Estem incloent per suposat, els exercicis essencials sempre hi són. Intermedi i avançat. És un pack per a algú que ja fa pilates, té els conceptes clars i vols fer a casa, doncs aquest pack és per tu. I ja està, l'ordre correcte seria iniciació, estiu i primavera. Qualsevol dubte? Contacta'm.